Ei, què passa, troneres? Avui anem de cara a Barraca. Parlarem del Lora. Dins dels actes de la trobada de radioaficionats a Sant Corneli, parlarem del Lora. Aquí podeu veure les imatges de tots els que vam assistir, anàvem amb el tracker i vam deixar la premta a la trobada. Després aquí tenim un lineal, una caixeta feta pel EA3 Whisky, on està les antenes del GPS, un petit lineal i el tracker. I està tot configurat per poder connectar a 12 volts a l'entrada de l'encenedor. I bueno, falta aquí, en aquest cas, l'antena exterior, i amb això ja ho tindríem solucionat i dona molt bona cobertura. Aproximadament treu un watt, potser no hi arriba. Té la bateria? No. Estem amb una bateria. A veure, Això, home, això ha endollat el cotxe com a... El tracker, el meu, és el que té l'indicatiu EA3 Hotel Sierra Lima. Ara li dono el PTT, faig TX, transmissió. Llavors amb el tracker del EV3 Fox Hotel rep la meva posició, i llavors en aquest moment tenia aquí al costat també l'EA3 Charlie Juliet, i també en aquell precís moment va emetre la seva posició, i bueno, doncs ja que estava al costat doncs li vaig donar aviam què tal. Estàvem aquí tots junts a la reunió del Lora. Aquí es veu el EA3 Charlie Juliet. També comentar que en aquell precís moment a l'EA3 Hotel Romeo Eco, el Jaume, des de prop del Vendrell, va enviar un missatge i el vam poder rebre tots a través del Lora, un missatge de text, i aquí el teniu, el missatge, en aquest cas li anava dirigit a l'EA3 DUL. Llavors es posa bon diumenge a Cercs, 73, Jaume. Podeu veure les possibilitats també del Lora també en escrit. Vinga, va, com a novetat troneres. Tenim el Lora, que estem i molt al el Loro. loro. El Manel, EV3 Fox Oscar Hotel, EA3 Hotel Serra Lima. L'hotel Loro i la Lora. I llavors la hem Lora i dit el Loro. que en aquest cas el tamany importa. Sí, això sí que importa, Increïble. I el tio, evidentment, el cotxe no anava al barco, anava dintre de la bodega. I el van repetir tot el trajecte. És increïble. I a quilòmetres, La setmana passada, el Salvador Terrassa, Caceta, estava repetint una estació de l'illa de Pantelleria, 1.009 quilòmetres, amb 70 diners. I li vaig enviar un WhatsApp i li dic, Salvador, què tens tu a casa teva? Diu, el mateix que tu, Xavi, un Egnis 200 i un Liligo, no tinc res més. Ni filtres, ni tinc res. El mateix que tu. 1.000 quilòmetres. Aquesta setmana a Montserrat estava repetint una altra estació de l'illa més bella de Pantelleria, 1.028 o 1.029 quilòmetres. Increïble. Això és 70 diners. Això són 432. Clar, jo pregunto, 432, per fer aquesta distància, què necessitaríem? 100 watts? 200? 220 quilòmetres en passades per poder fer l'artilleria? Té que haver-hi unes condicions molt bones perquè amb un watt pugui fer jo la meva feina a un banda lateral la illa de l'artilleria. Jo no l'he fet mai. L'he fet amb 432, però amb 250 o 300 watts des de casa. I amb dues antenes 20 quilòmetres en passades. Però 200 o 300 watts. I fer hi havia per poder acabar amb això. En canvi, ahir, aquesta setmana, tot el dia, aquest dia de l'artilleria amb l'hora. Increïble. No sé com treballa això, però cada dia em dona sorpreses. Em dona coses sorpreses que dius, com pot ser que estigui rebent això? El d'aquí a Tossa Dalt està entrant a Dènia, a Marsella, a Còrsega. Mires el mapa i està arribant a Dènia, tots els trams del Vichy de Dènia no es repeteix, el de la Tossa Dalt. I està en un X30. Hi ha 7 o 8 metres de fer un flex de mitja polgada. No hi ha res més. No hi ha res, ni filtres, ni hi ha res. I s'ha treballat perfecte. És una cosa nova. Estan divertides, anem aprenent. Ens ho passat molt bé muntant catxarros
I posant ara un filtre, ara traiem el filtre i posem un amplificador d'un banc i estem tot el dia així, divertint-nos, és molt divertit. I em sembla que no té massa cosa més per explicar. Bueno, les plaques Tracker, que tenim a l'esquerra les de l'Iligo i les de la dreta les d'Eltec. Són els dos fabricants que han trobat últimament. I poca cosa més n'hi ha que explicar. Els connectors que porten són diferents i les Eltec porten el més modern del tipus T, però bàsicament i la potència. El King of the Tech ho va mesurar amb els instruments i ens deia que les Liligo treuen 59 mil·liwatts i els Eltec uns 105 mil·liwatts. Bueno, això també depèn una mica de la placa i el moment, però sí, hi ha una certa diferència en la potència. Ho hem notat quan estem transmetent. Però el que no deixa de ser extraordinari és que amb 105 mil·liwatts fem aquestes distàncies de 1.000 quilòmetres. I no és una trama, dius, que no és una trama, és que és tota la taula sencera. Aquesta parimella de temporada. I mira, es veia temporada amb el de 59 mil·liwatts. 59 mil·liwatts. I està arribant aquí a Montserrat. I a Terrassa, a Bencaceta. Vol dir que és una cosa nova. Ens estem aprenent molt cada dia i ells estan divertint. Avui em preguntava si és possible transformar els bitxos aquests de la banda de 800 i hi ha gent que ho està fent i funciona. No cal fer-los cap modificació, simplement programació i funciona. S'ha de provar. Tot és provar. El noi ha de tenir un anticipat i provar-ho. I res, poca cosa més. Si algú vol més informació, doncs aquí tenim paperassa i si no tenim a disposició la pàgina web de Digirut, que allà hi tenim tot el que anem aprenent. Tot el que sabem, aprenem, ho posem automàticament a la pàgina web per compartir i ho posem també als grups de WhatsApp per poder compartir amb tota la gent, que la gent experimenti, la gent provi, la gent jugui i s'ho passi bé amb nosaltres. I poca cosa més. Gràcies a tots per la vetllada, pel dia.